Qué bien. Lluïssa. Pot parèixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. L'AMPA del Col·legi Oliveretes de Miramar protesta per la falta de professorat d'infantil al centre. Celebració del 9 d'octubre a la Safor. L'AMPA del Col·legi Oliveretes de Miramar s'ha concentrat este matí a les portes del centre per a transmetre el seu malestar davant la falta de professorat. Segons detallen, l'escola va iniciar el curs amb un terç de la plantilla de mestres sense cobrir. Tot i que ja s'han adjudicat la majoria de places, la classe de 4 anys d'infantil encara continua sense tutor o tutora. Per això, els pares i mares de l'estudiantat afectat reclamen a Conselleria d'Educació una solució immediata. Dels 3 nivells de l'etapa d'infantil en el centre, únicament compten amb 2 dels 3 tutors necessaris. Estem utilitzant la mestra de reforç, és la que està fent-se càrrec de l'aula, i estem llevant a lo que és infantil el recurs de tindre el reforç. O sigui, totes les classes d'infantil són les afectades, que no afecta soles a una aula, sinó afecta el cicle d'infantil, que són 3 aules. Els xiquets estan, pues, no saben, no varen iniciar el curs en un projecte, vale, en el qual estan, que estan com perduts, no saben, no estan ubicats del tot, entren, no saben el que fer, perquè, claro, això ho té que preparar el tutor que assignen de la programació. Entonces és un poquet que ja t'he dit, és que ho necessiten ja el mestre de 4 anys. Tal com han explicat des de l'AMPA, fa un parell de setmanes es va adjudicar a una mestra, però els 2 dies va ser destituïda a causa d'un error de conselleria. La plaça es va oferir com una vacant i no com una substitució indeterminada. Des que va començar el curs, l'alumna de 4 anys no ha pogut seguir la programació i la resta no ha pogut comptar amb el suport de la professora de reforç que s'ha fet càrrec de la classe de segon d'infantil. Damunt la classe de 4 anys compta amb 20 alumnes, alguns d'ells en diverses necessitats, perquè n'hi ha xiquets nouvinguts d'altres països que no coneixen la llengua, altres que tenen altres tipus de dificultats. Des del col·le ens informen que Inspecció Educativa ha realitzat, ha dut a terme tots els passos que s'havien de dur a terme per a reclamar aquesta persona, però a hores d'ara, Conselleria d'Educació encara no ens ha donat una resposta i per això estem així, els pares, per a fer més pressió i obtenir una resposta immediata ja. En cas que no se solucione pront el problema, des de l'AMPA asseguren que tornaran a concentrar-se. A més dels pares i mares de l'alumnat infantil, la concentració també ha comptat amb la presència d'una integrant del sindicat STEP, l'alcaldessa de Miramar, Pilar Peiró, i la regidora d'Educació, Pilar Mengual. Perquè és molt important que els xiquets, des que es comencen a l'inici de curs, tinguin a la seva tutora, perquè és un recolzament molt gran per a tota l'evolució del xiquet. Llavors és molt important que els xiquets tinguin el seu mestre quan toca i quan cal. Iniciem el repàs dels actes al voltant del 9 d'octubre que inclouen a les 20 hores el dissabte als jardins de la Casa de la Marquesa en Gandia l'aniversari del grup de danses Rebombori, acompanyada per la rondalla de l'Agredols. La jornada del 8 d'octubre a Gandia inclou un trofeu de raspall femení en l'Escola Pia al matí. D'igual forma, durant tot el dia a la platja de Gandia es desenvoluparà el diumenge un festival de milotxes. El dia gran, el 9 d'octubre, a Gandia, tindrà protagonisme especial l'acte cívic en la plaça Major, a partir de les 11 hores. Ja a les 19 hores del dilluns, en el Moll d'Esborja, concert de la banda del Centre Musical de Beniopa. També Tavernes s'ha preparat amb una extensa programació al voltant del 9 d'octubre. El dissabte, 7 d'octubre, el Mercat Municipal serà el protagonista de la primera cita del dia. A partir de les 12 hores hi haurà tast de productes locals i música. En acabar la festa es traslladarà al multiusos amb el menjar de paella per a la gent gran que ja es va ajornar durant les festes patronals. El diumenge 8, la jornada en Tavernes, inclou a les 12:30 hores un concert de pop-rock familiar.
Pel que fa al 9 d'octubre, a Tavernes tindrà lloc l'acte institucional a les 10 hores a la Casa de la Cultura. I en Ròtova es realitzarà un reconeixement a la gent gran de la població amb la tradicional mocadora per a commemorar el 9 d'octubre. Així, les 20 persones més majors del municipi rebran este dos tradicional. I en Beniarjó es celebra la festivitat del 9 d'octubre, que comença ja el diumenge, amb la cercavila que protagonitzarà la muixeranga de la Vall d'Albaida, a partir de les 9:30 hores. Ja el dilluns, l'Ajuntament de Beniarjó ha recuperat el tradicional concurs de paelles. Per últim, les festes falleres arriben a l'Alqueria de la Contessa. Enguany, la tradicional fira gastronòmica de l'Alqueria, que se celebrarà fins al dilluns 9 d'octubre, ve de la mà de les falles en la cremà del monument de la Diputació de València. El diumenge 8 d'octubre, a les 11:30 hores, la Setmana Santa de Gandia celebra un acte molt arrelat a la programació Confrare, com és el tradicional certamen de bandes de música Confrare, al Jardí de la Casa de la Marquesa, amb entrada gratuïta fins a completar l'aforament. En esta edició de 2023 participen bandes de Requena, Oriola, Oliva, el Sant Sepulcre del Raval de Gandia, el Davallament del Grau de Gandia i la banda de la Mare Déu Blanqueta del Grau de Gandia. A més d'iniciar el certamen, les diferents agrupacions recorreran a partir de les 10:30 hores els carrers del Centre Històric de Gandia, des de la plaça de l'Escola Pia fins a arribar a la Casa de la Marquesa. L'estació de servei del Rebollet d'Oliva ha sigut reconeguda com un dels edificis d'arquitectura moderna més importants d'Espanya. El Col·legi d'Arquitectes de la Comunitat Valenciana i el Col·legi Territorial d'Arquitectes de València així ho han decidit amb motiu de la celebració de la Setmana de l'Arquitectura d'este any. L'estació va ser dissenyada per l'arquitecte Joan Daro Pinyar i es va inaugurar el 8 de setembre de 1962, dia de la Mare de Déu del Rebollet, patrona d'Oliva. Des d'aquell moment, l'estació de servei ha estat present al municipi i a partir d'ara estarà acompanyada d'una placa informativa que l'acredita com un dels exemples d'edificis moderns millor conservats. El distintiu ha sigut atorgat per la Fundació Docomomo Ibèric, una organització internacional que té l'objectiu d'inventariar, divulgar i protegir el patrimoni arquitectònic del moviment modern, un patrimoni del que ja forma part l'estació del Rebollet d'Oliva. Bicis Rally, el polígon de Palma de Gandia, patrocina els esports. Arriba un nou cap de setmana i amb ell una nova jornada tant de futbol com de bàsquet a la nostra comarca. I a més, els dos principals equips juguen a casa i podrem gaudir dels dos events esportius. Demà dissabte, a partir de les 10:30 hores, el primer Unix pel Bàsquet Gandia rep al Club Bàsquet Jorge Juan de Novelda en la segona jornada del grup EB de la Lliga EVA. Els de Alejandro Mesa buscaran la segona victòria consecutiva dins d'esta competició que ja saben que tenen com a prioritat i com a gran objectiu acabar en els jocs de dalt que donen accés a la fase d'ascens a la Lliga Le Plata. Sentim a l'entrenador Alejandro Mesa. Vuelve la competición oficial a nuestra casa, a nuestro pabellón y lo haremos jugando contra el CB Jorge Juan, un equipo que mantiene el bloque de la temporada pasada, pero que se ha reforzado francamente bien con jugadores de mucha calidad en su línea exterior. Por nuestra parte creo que vamos en línea ascendente, poco a poco vamos puliendo detalles y acoplando todas las piezas de nuestra plantilla. Y nada, esperemos que este sábado salgamos con la concentración y la intensidad que tuvimos la primera jornada para hacer un gran partido y poder brindar a nuestra afición la segunda victoria de esta liga. Y os esperamos a todos, ya sabéis, el sábado en horario habitual a las 7:30. Esperemos que haya un gran ambiente de baloncesto, que las gradas se llenen y poder disfrutar todos del espectáculo.
Per la seva banda, el diumenge a partir de les 10:30 hores, a les 6:30 de la vesprada, el Club de Futbol Gandia jugarà la cinquena jornada del grup 6è de Tercera Ref. El rival, el Club Deportivo Roda, que és de Vila-real i que arriba sense estar en el seu millor moment de forma, però també en búsqueda de la seva victòria, així com ho farà el conjunt blanquiblau, que encara no sap el que és guanyar en esta temporada i sí o sí ha de fer-ho ja, almenys front a la seva afició. Sentim a Sergio Campos, entrenador blanquiblau. Bueno, creo que nos vamos a encontrar a un buen rival, con muchos jugadores expertos en muchas líneas, con un centro del campo, sobre todo con Meseguer y Borja Masguinot, muy completo, que llevan mucho tiempo jugando juntos, que nos vamos a enfrentar a un escenario distinto quizás a lo que nos hemos enfrentado en los partidos anteriores, porque vamos a tener un partido con un rival que no nos va a dar el balón, como nos lo han dado el resto de rivales, que no nos va a exigir llevar la responsabilidad del peso del partido durante todo el encuentro, como ha pasado anteriormente. Entonces, bueno, un escenario distinto, en el que creo que nos hemos preparado durante la semana y en el que creo que incluso nos puede venir mejor el no tener esa excesiva responsabilidad todavía de llevar el control de los partidos. This is Rally, al polígon de Palma de Gandía, patrocina els esports. La lluna s'amaga y el sol comienza a eixir. Pero tú no trabajabas en ¿no? Pot parecer poca cosa, pero los nuestros 67.000 clientes invertissen cada año en obra social para que dones como Ana puguen seguir amb la seva vida laboral como la habían planejado. Sembla poc, pero tiene un valor incalculable. Descobrís el valor incalculable de ser cliente de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinado este informativo.